A Terrassa hi han censades més de 44.000 persones majors de 60 anys. Moltes viuen a les seves pròpies llars, altres en residències i altres en complexos d'habitatges. Avui, aquí, a la Nit dels Savis, en parlarem de tot plegat. Esteu a punt? Doncs sí, nosaltres també. Doncs per això, comencem. Tant la Declaració dels Drets Humans com la Constitució espanyola reconeixen que tots els ciutadans i ciutadanes tenen dret a un habitatge digne i adequat. Els poders públics han de promoure les condicions necessàries i establir les normes pertinents per tal de fer efectiu aquest dret. També l'Estatut de Catalunya reconeix que les persones que no tenen recursos suficients tenen dret a accedir a un habitatge digne. A Catalunya actualment hi ha prop d'un 1.200.000 persones majors de 65 anys, les quals representen el 17,78% de la població total. En els últims anys, part d'aquest col·lectiu viuen en habitatges en condicions indignes. Avui, per parlar del tema de l'habitatge amb gent gran, ens acompanya, primer de tot, l'Antònia Cabrera, que és de la plataforma Afectats de la Hipoteca de Terrassa. També la Carme Cívic, que és directora de la residència Sant Llàtzer, i l'Àngels Mira, que és del cap de servei de l'Ajuntament de Terrassa. I el públic, ens acompanya, com sempre, doncs, tenim públic d'aquí Terrassa i del Vallès, el Club de la Gent Gran de Can Palet. I sobretot la gent que ens esteu veient i esteu entusiasmats en vindre a la Nit dels Savis, doncs podeu participar i podeu venir trucant al número 93-788-33-33. Per començar, doncs, hi ha tres tipus d'habitatges que pot optar la gent gran. Un és el propi habitatge, l'altre una residència i l'altre els complexos d'habitatge. Primer de tot, anem a parlar amb l'Antònia, perquè tu, Antònia, vius amb el teu marit, vius amb el teu propi habitatge. Quins creus que són, que agrada més a la gent de viure en el seu propi habitatge? Bueno, la gent en el seu... Pues és la llar que has viscut tota la vida, que estàs amb la teva gent i que tot et recorda, pues, tot el teu te recorda. Totes les emocions, tots els sentiments, tot el temps. Han crescut, sí, tot el que has viscut, han crescut els teus fills, és la teva casa de sempre, on te sents protegida i te sents... Pues, com a casa teva, no? Com a casa meva. Et sents com a casa teva. Però potser el que podríem començar a parlar, doncs, quines necessitats té la gent gran per viure amb dignitat i per viure amb una bona qualitat de vida en el seu habitatge. Carme, Àngels, com a professionals del tema, què creieu, quins són els requeriments? Com ha de ser aquest habitatge perquè les persones grans se sentin com a casa, bé i, com dèiem, sempre amb bona qualitat de vida? A veure, és fonamental que qualsevol habitatge, sobretot parlant de gent gran, que no hi hagi barreres arquitectòniques, és a dir, que sigui fàcil. Hi ha només, no solament la part arquitectònica, sinó també la part de catifes, qualsevol eina o qualsevol estre que pugui donar o ocasionar una caiguda. A banda d'això, doncs, que hi hagi un confort, i confort vol dir, doncs, una calefacció a l'hivern, un aire condicionat o un ventilador a l'estiu, una cuina amb unes necessitats determinades, un microones, una cuina elèctrica perquè la del botà, o sigui, coses d'aquest tipus. Sí. És el que necessiten. Àngels, també suposo que és important, bueno, com deia la Carme, el tema de barreres arquitectòniques, però que segur que hi ha altres característiques que hem de tenir present, que són importants que tinguin els habitatges de la gent gran. Home, sí, han de ser habitatges que siguin confortables, però el que és molt important, com deia l'Antònia, és que moltes vegades la gent gran està bé a casa seva. Llavors, el que és important i és molt interessant és poder proporcionar aquestes facilitats que diu la Carme, aquests conforts, si pot ser a casa seva, i en cas de que no pogués ser, que moltes vegades ens hi trobem, doncs, amb edificis que no disposen d'ascensor, però que també és molt difícil d'instal·lar-lo, o bé que, doncs, fer els arranjaments a dintre és complicat, doncs llavors que puguin optar per un altre model, que és aquest model que parlaré jo avui aquí, que és aquest entremig entre el que és l'habitatge propi on un ha viscut tota la vida i el que pot ser una residència, doncs, per gent que necessita un tipus d'atencions que quan tu estàs a casa teva no necessites, no? Que són aquests habitatges amb serveis, que molts municipis, doncs, han tirat endavant i que aquí a Terrassa vam començar el projecte ja l'any 2006-2007 i vam poder lliurar claus dels habitatges que estan a Sant... Bueno, el que en diem Sant Leopold, és el complex dels telers, però ho coneixem com a Sant Leopold, on hi havia el quartel de la Guàrdia Civil. Ara m'ho explicaràs, però m'has donat una bona idea d'explicar el tema dels arranjaments, ¿vale? Perquè, clar, si podem viure en el nostre propi habitatge, com diu la Carme, emocionalment, dels sentiments dels veïns, de tot el que envolta aquest món, doncs millor, no?
De l'Ajuntament de Terrassa ens pots donar una mica d'informació sobre el tema dels arranjaments, que bàsicament és per tindre una millor qualitat de vida amb l'accessibilitat, sobretot. Sí, aviam, per una banda hi ha el que és l'accessibilitat general de l'edifici, i llavors, bueno, ja fa bastants anys, i la prova és que durant aquests últims anys s'han instal·lat molts ascensors en edificis que no en tenien. Per aquesta instal·lació, a més, hi ha ajudes públiques, algunes que venen de la Generalitat, dels plans d'habitatge, però que es canalitzen a través de les oficines locals d'habitatge que gestionem des de l'Ajuntament, i d'altres que també poden venir tant de la Generalitat com de la Diputació, que són per fer arranjaments a dintre, doncs el típic arranjament de treure una banyera i posar un plat de dutxa o deixar el bany adequat, etcètera, etcètera. No? I després, per exemple, si hi ha algun espectador que ens està mirant i diu, a mi m'interessa, què hem d'anar? Hem d'anar a l'Ajuntament perquè ens informin de com van aquestes ajudes i subvencions? Sí, per una banda, aviam, l'Ajuntament, a part d'aquestes subvencions que hem dit de la Generalitat i també de la Diputació, per exemple, l'Ajuntament ja fa molts anys que ha fet una aposta, bàsicament es va fer en uns barris molt determinats que tenien molta mancança d'accessibilitat i ha estat donant durant aquests anys unes ajudes pròpies també de l'Ajuntament per complementar les ajudes que ja venen de la Generalitat per a l'instal·lació d'ascensors. On han d'anar, que és la pregunta que m'has fet. On han d'anar? Cap on anem? Aviam, tant poden anar al servei de gent gran o serveis socials pel tema dels arranjaments a l'interior dels habitatges propis, i si és pel tema d'ajudes per rehabilitació d'edificis i per a la instal·lació de l'ascensors en el que són els edificis, això ho gestionem des de l'oficina local d'habitatge, que en aquests moments estem al carrer Pantà, on abans hi havia la policia municipal. Molt bé. Antoni, jo no sé si el teu pis, el teu habitatge, fa falta algun arranjament, us fa falta alguna cosa, tot és accessible, no, tot teniu bé? Sí, per ara ho tenim tot bé, encara també som prou, ens maneguem prou bé encara. No? Sí, i bé, vull dir, però si algun dia tinguéssim que fer alguna cosa, doncs també... Tocaria fer-ho, no? Tocaria fer-ho per estar el millor possible. També una altra de les opcions que dèiem, que és els telers, que ara ens explicarà també l'Àngels, és el tema residencial, que potser aquí sí que hauríem de tindre clar quines són les persones que fan, han d'utilitzar el servei residencial. Bé, el servei residencial, hi ha una part pública, qualsevol residència o algunes de les residències tenen una part pública i una part privada. Si parlem de la part pública, és diferent en quant al perfil. Part pública ja tens unes limitacions, tens que tindre més de 65 anys, tens que tindre la llei de la dependència amb un grau entre 2 i 3, mentre que si és una residència privada no tens cap límit d'edat, ni tens cap límit ni de grau, ni de nivell, ni de res de tot això. Estan bé econòmicament, doncs ja pots entrar. Exacte. Després, més endavant, en parlarem, però llavors jo crec que potser, i tu estaràs d'acord amb mi, Carme, que és una opció el tema de la residència, però hi ha altres opcions, que és, com ens explicarà l'Àngels, el tema dels telers. Abans dèiem edificis, habitatges tutelats, complexos d'habitatges. Aclarim tota aquesta informació perquè ens quedi clar. Bueno, a vegades s'utilitza la terminologia d'habitatges tutelats, però en realitat crec que no és una terminologia correcta, perquè la gent que viu en aquests habitatges no està sota la tutela de ningú. Per tant, no són uns habitatges tutelats. El que sí que són és uns habitatges que estan pensats i dissenyats perquè hi pugui viure gent gran i gent, doncs, que pot tenir problemes de mobilitat, que tenen l'avantatge que estan junts en un sol edifici, i això fa també que hi hagi un cert acompanyament, però en el fons són habitatges, o sigui, no estem parlant ni de residències ni d'un entremig, són habitatges en els que hi podem oferir uns serveis complementaris, i després explicarem, doncs, concretament en els telers quins són aquests serveis. Ho pots explicar ara mateix, si vols, doncs ara que tens la paraula, aprofita. Perfecte. Aviam, quins són els serveis que donen els telers? Són, aviam, els telers té 46 habitatges, dels quals 45 són d'una sola habitació i un és de dues, però perquè era allò un racó, i a més, bueno, el de dues, doncs en aquest cas hi tenim una mare i una filla, que va bé, no? Ara totes dues més grans de 65 anys, eh? Perquè clar, un dels requisits és que es tinguin més de 65 anys, demanem que hi hagin 3 anys com a mínim d'empadronament aquí a Terrassa, perquè està pensat, doncs, pels ciutadans de Terrassa, i són habitatges que tenen qualificació de HPO, o sigui, són habitatges amb protecció oficial, que diem, per tant, que han gaudit d'una sèrie d'ajudes per poder-se construir i que també tenen uns preus màxims fixats. Quins són aquests preus màxims? Sapiguem una miqueta de què parlem. Sí, en el cas dels telers, que són aquests habitatges d'una sola habitació, no tenen plaça de pàrquing vinculada, perquè precisament allà ens va anar bé que sota hi ha un pàrquing públic i llavors si algú necessita, doncs, plaça d'aparcament pot agafar un abonament a baix.
estan sobre uns 220-240 euros al mes de lloguer. El que passa que, a banda d'aquest lloguer, es paga també una despesa comunitària, que en diem, que seria la despesa normal de tota comunitat de propietaris, però que en aquest cas puja una miqueta més, perquè a més de les despeses normals d'una comunitat de propietaris, que és el manteniment de l'ascensor, la neteja, el llum, etc., etc., en aquí hi ha afegit un plus que és dues hores mensuals de neteja, que són obligatòries i que van molt bé, no tant perquè algú pugui considerar que és molt vàlid i que es neteja a casa seva, però sí que hi ha una sèrie de temes de neteja que són més dificultosos i que va bé que vingui. Fer fondos. Exacte, fer fondos. Això la gent gran ho diu molt. No? Sí, fer fondos. I a més va molt bé també perquè aviam, hi ha molta gent gran que viu sola i està bé que de tant en tant doncs, entri algú a casa i aireixi una mica, també vegi doncs, que tot funciona, que tot estigui bé, perquè bueno, doncs, hi ha gent gran que rep moltes visites i gent gran que viu molt sola. I llavors és una manera també de fer un cert seguiment doncs, a través d'aquesta neteja. Un altre tema molt important que creiem que tenim els telers és que vam fer una aposta per un edifici molt sostenible i llavors tot el tema de l'aigua i l'electricitat, cada habitatge no té el seu comptador, sinó que és un comptador centralitzat, hi ha un sistema de plaques solars que alimenta la calefacció a l'hivern, l'aire condicionat a l'estiu del casal Anna Murià que comparteix uns espais al costat d'aquests habitatges, i l'aigua igualment té un sol comptador, de manera que dintre d'aquestes despeses comunitàries que dic que es paga una mica més, es paga el llum i l'aigua, la calefacció i l'aigua calenta sanitària, l'aigua de la dutxa. A més, hi ha un sistema de reutilització d'aigues grises que van pels banys, o sigui, hi ha tot un sistema d'economia d'escala. Un sistema molt modern, no? Molt, que a més representa un estalvi. O sigui, diem, són 200 i pico d'euros, perquè van funcionar una mica dels metros, l'habitatge. I en aquests moments, perquè això cada any, com tota comunitat, doncs fem la regularització de les despeses que hi ha hagut, es paguen uns 140 euros més cada mes, però que ja no pagues ni llum ni aigua, i això es paga de tot. De fet, com que els habitatges són tots de la mateixa mida i la majoria hi viu una o dues persones, els consums, perquè un podria dir, home, però és que ell es dutxa més que jo. Aviam, els consums pràcticament són molt iguals. Molt iguals. Molt bé. Ens has explicat els telers. Però a mi m'agradaria parlar bueno, amb l'Antònia, perquè la veiem aquí, l'Antònia, que és una persona jubilada, viu amb el seu marit, però clar, potser moltes persones diran i aquesta senyora com és que porta la samarreta de Plataforma Afectats per la Hipoteca? M'agradaria que ens ho expliquessis, perquè tu, Antònia, ja fa més de 30 anys vau pagar el vostre habitatge, però fa més de 30 anys esteu, no sé com dir-ho, diem amb bones paraules, negociacions amb una entitat bancària. Què va passar? Com estem? Bueno, nosaltres, com la majoria de pares, vam avalar el nostre fill, que es va comprar un pis, i vam avalar el nostre fill. Bueno, el noi treballava i quan va acabar la construcció tan malament com ha acabat, pues, s'ha quedat sense treball i bueno, no ha pogut assumir la hipoteca de continuar pagant. Llavors que el banc no ha volgut fer-se... No li ha volgut donar cap... Com diria? Facilitats. Facilitats, això, perdona. Sí, sí. Facilitats perquè poguessi anar pagant la hipoteca. Va dir que no, que si no la pagava, que li... Bueno, doncs el nano va dir que, bueno, que es quedava, que li donguessin el pis i ens va dir que, bueno, que si es quedaven el pis del nano, nosaltres, com érem avaladors, ens traurien també el nostre. I si no volíem que ens fessin fora del nostre pis, doncs que ens deixaven una quita de 40.000 euros. Després, Antònia, va arribar un dia que es presenta o va arribar una carta a casa sí, d'aquí 15 dies fora de casa. Sí, sí, així, sí. Així, tal qual, tal com sona, sí, de malament. Sí, sí. Estàvem, ja havia arribat de treballar i estàvem a casa i truquen al timbre, surto i em diuen, venim del jutjat. I ens vam quedar tots, jo dic, del jutjat. Diu, sí. Diu, i li dono aquest totxo? Jo dic, això què és? És que és un totxo, vull dir, perquè dintre de 15 dies... vindrem a fer-los fora de casa i dic, què dius? Ens vam quedar tots així, nosaltres no ens ho pensava, jo penso tota la nit plorant, tots angoixats, perquè no sabíem de què, bueno, a l'endemà ens anem al jutjat i li preguntem i ens diu, sí, diu, perquè com que vostè és avalador, pues t'ha de fer, bueno, que els feien fora de casa, nosaltres vam demanar que, bueno, que volíem parlar amb algú del banc, el banc no és... Tant li era, ell només volia... Llavors... Però al principi, quan veu anar a fer tota la paperassa aquesta,
per demanar la hipoteca pel teu fill, com et van tractar? Ah, no, ui, molt bé, com tracten a tothom. Quan vam demanar, et posen hasta una d'allò. No li fa falta res, només que la seva nòmina, no res, no res, i li, amb totes les facilitats. Suposo que ens ha passat a molta gent, no? Amb totes les facilitats que et donen perquè, pues, per això, per fer la hipoteca. I aquest mateix senyor que ens veia, que ens havia posat hasta com una alfombra de color vermell, el dia que el vam anar a dir que, bueno, que no podien pagar la hipoteca i que, per favor, si feia alguna mena d'arreglo amb el nano i què tal, aquell senyor ens va mirar amb un despreci, així tot despreci, i amb molt despreci, no a mi, a tothom que ha tingut el mateix problema. Ens va mirar amb molt despreci, no ens va fer ni cas, i ens va dir que si no podem pagar, doncs, bueno, que al carrer. Llavors, què vam fer? Doncs vam anar cap, jo vaig anar cap al, amb ell, amb el meu fill, vam anar cap al jutge i el senyor, el jutjat, que ens tocava, vam parlar amb el jutge aquest any, i ens va dir que bueno, no es preocupi, diu que això s'ha llegit bé el totxo que li han enviat. Dic, no, perquè era així de gros i no l'hem acabat de llegir. Diu, doncs se l'acaba de llegir, diu, i després diu, aviam, vam anar a demanar un advocat d'ofici, perquè clar, no teníem peles per... Sí, sí. Ens van concedir al cap d'un temps a l'advocat d'ofici, no a mi, ni al meu home, al nano. Bàsicament heu tingut sort de la plataforma, que dèiem al principi. Sí, després, sí. Ara aviat farem una pausa, perquè avui que en parlem bé de la plataforma Afectats per l'Hipoteca, perquè el teu cas no és un cas aïllat, hi ha molta gent gran molta que es troba gent en aquesta situació. Però com dèiem, tenim els telers, tenim a l'habitatge propi, també tenim la residència, però clar, moltes vegades, Carme, es diu la residència, i a vegades és com pejoratiu, no?, que dius que és com desagradable, però la residència té molts avantatges que haurem de saber, Carme. A veure, jo m'agradaria que avui... És a dir, jo estic d'acord i completament d'acord amb que el més important a la vida és estar a casa teva, amb les teves coses, amb la teva gent, amb els teus records, d'acord? Però hi ha moments a la vida que per situacions, i situacions normalment són de salut, no podem estar sols. Llavors, penso que les residències ja no són aquelles coses fosques, tenebroses, allà que ens deixen allà i ja no es tornen a veure. No, és a dir, la residència cada vegada és més, bueno, el seu lloc de viure. Quan a vegades diuen, la gent diu, ah, és que la residència és casa meva, arem, o és la casa, no, la residència comparteixes habitació amb una altra persona. Val? Part positiva de tot això, que la persona gran es va tancant a casa seva. Mentre que tu estàs en una residència, et socialitzes, parles amb altres... Hi ha molta gent, xerres amb un, comences... Clar, parles amb uns, parles amb l'altre, et discuteixes, la tele massa alta... Sí, és una mica, bueno, doncs la teva vida. Estàs actiu. Estàs actiu, val? I a més, la tendència de l'avi de, bueno, si m'aixeco a les 10 del matí, com si m'aixeco a les 12, com si me'n vaig a dormir... I tot això, en una residència tens un horari, una rutina, i això fa que estiguis actiu. Clar, és que és molt important estar actiu, i jo sé que tant en la residència com als telers la gent està molt activa. Els telers també tenen aquestes rutines, o és un complex una mica més lliure? No, és lliure perquè, com deia, és un habitatge, per tant, estàs dintre de casa teva. El que passa que, clar, són 46 habitatges junts, amb gent que efectivament fa colla i fa pinya, i a més, els telers tenim la gran avantatge de que en la part d'elements comuns, com si diguéssim s'hi va traslladar el casal Anna Murià, que és el que hi havia allà al carrer de l'Església, i llavors què passa? Doncs que molts usuaris, molts llogaters dels habitatges s'han fet socis dels casals, doncs participen en activitats i sempre hi ha més o menys activitat. Hi ha uns conserges, que vol dir que durant el dia, doncs, el senyor que està allà de conserge, si hi ha qualsevol cosa, doncs pot estar al cas, i nosaltres, des de l'empresa municipal que gestionem els telers, també representa que en coordinació amb el servei de gent gran de l'Ajuntament, que també estan ubicats en el mateix edifici, doncs bueno, una mica es va fent el seguiment de la gent, doncs mira, ara aquesta senyora té un problema, o ara això, doncs es parla amb els fills, si doncs el que ens passa és que a vegades hi ha gent que efectivament està en els telers i arriba un moment que, com diu la Carme, ja no poden viure sols i llavors han de fer el pas a la residència. Doncs, bueno, es procura amb el propi servei de gent gran de l'Ajuntament fer tot aquest seguiment i aquest acompanyament. Ara farem una petita pausa, després parlarem de per què tant els telers, tant com a la residència i l'Antònia teniu moltes activitats per oferir a la gent gran.
Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies.